Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes al canal Alta Fidelitat, aquest canal en català que fa molt de temps que no publico res, però que ara agafarà nova embranzida. Fa molta il·lusió de convidar la Txell Castelló perquè, d'alguna manera, en el món de l'alta fidelitat surten de tant en quant iniciatives que hem de tindre en compte perquè n'hi ha molt poquetes i les poques que hi ha els hi hem de fer molt de ressò. Txell, bona tarda. Gràcies per haver vingut. Gràcies a tu per convidar-me. Mira, faig una breu descripció del que ell està preparant i després et faré preguntes directes. La Txell està organitzant, està creant un negoci, una empresa que gira al voltant de l'escolta amb qualitat de la música. Correcte. De la música com el retorn al ritual d'escoltar la música amb qualitat. I com sabreu, aquesta és la nostra obsessió en aquest canal, d'escoltar la música amb qualitat. Però ella ho fa des d'un punt de vista diferent, no està tan centrat en els equips, en aquest canal treballem o ens interessa molt els equips, a ella li interessa molt la música. I la seva iniciativa es diu Sound Deluxe. I ara m'agradaria que ens expliquessis què és Sound Deluxe d'una manera molt escueta perquè la gent sàpiga què és. Bueno, abans de res, gràcies per convidar-me i per poder-me donar oportunitat d'explicar aquest projecte. Sound Deluxe és una proposta cultural que gira al voltant de la música i el que pretén és retornar una miqueta a lo que és, o reivindicar el que és escoltar la música amb tranquil·litat i disfrutar-la, perquè actualment nosaltres, si t'hi fixes, escoltem la música amb streaming, decidim en quina cançó volem posar, aquesta, l'altra, anem saltant d'un cantó a l'altre i realment no tenim oportunitat de tornar a lo que és l'origen d'escoltar una peça de dalt a baix, un disc, un vinil, doncs una cara, parar, girar, tombar i escoltar la segona. Sound Deluxe el que pretén és escoltar un vinil de dalt a baix amb unes sessions de 10-15 persones. O sigui, posar un disco amb un bon equip, en un lloc maco, a un lloc maco, acondicionat acústicament, el màxim possible, perquè és difícil trobar una sala que reuneixi totes les condicions, però es tracta d'alguna manera fer que la gent torni a tenir una experiència. És una experiència, busco reivindico una miqueta emocionar-te altre cop escoltant música, el parar i el sentir i l'escoltar un intèrpret, un grup, una peça amb una certa qualitat perquè et torni a emocionar. Perquè tu creus que la gent no està escoltant bé la música? Ara mateix no. Penso que no. És veritat que d'alguna manera s'ha evolucionat i ara tot porta a l'streaming i escolto una cançó, la tallo, escolto l'altra, ja m'he cansat, ara m'entra una altra... Val, perfecte, estic al cotxe, però jo, per exemple, crec que la música l'has d'escoltar i t'ha d'emocionar. O sigui, a mi, quan jo escolto la música em marca el ritme del et trastoca el moment, no? El moment. O sigui, jo si estic conduint, per exemple, i vaig cap a un lloc, si jo estic escoltant una música, aquesta música m'envaeix. Per tant, jo estic al seu ritme. Quan acaba la música, tanco el cotxe i surto i me'n vaig. No és quan jo he arribat al lloc que ja tanco i estic a mitja cançó, no. O sigui, tu arribes al lloc, aparques i et quedes escoltant la música fins que acaba. Sí, correcte. Això vol dir que respectes molt la música, no? Molt, clar, molt. I a més, perquè m'emociona. O sigui, la respecto perquè m'emociona, perquè em fa sentir. Llavors, el que jo reivindico, el que busco amb aquestes experiències és això, que la gent senti. O sigui, que senti, però no de sentir, sinó de sentir, s'emocioni. I descobreixi també noves cançons o nous artistes, no? També, perquè a més, ara jo, el jovent, i ho veig amb els meus fills, coneixen un artista, els agrada una cançó, però no coneixen tota la discografia, no saben tot el que hi ha al darrere. I a vegades escolten cançons que m'agraden a mi, perquè jo els he fet, perquè jo els he posat a casa, però
no coneixen tota la discografia i veure, també és molt interessant veure com un propi artista evoluciona amb el temps, no? A més, jo crec que la gran majoria de gent sí que s'escolta més música que mai. O sigui, els estudis que hi ha és que cada any s'escolta més música. Cada any s'escolta més música. Allò que es diu habitualment de que antigament escoltàvem molta música, no, escoltem molta més música ara, perquè l'escoltem amb mobilitat molt sovint, no? Quan anem a treballar, quan estem treballant, o quan anem amb cotxe. Correcte. Llavors, escoltem música amb reproductors des del propi mòbil, amb els auriculars, i la gent, per exemple, té els seus popurris de cançons, no? A la carta. Llavors, tornar una miqueta a emocionar-te... O sigui, per què t'emociona una cançó? Per què t'emociona un artista? Perquè hi ha una manera, alguna cosa que vol explicar, o hi ha alguna cosa uns acords, alguna cosa que aquest artista fa que et connecti. Doncs, si pares i escoltes tota la feina que ha fet amb un disc, te n'adonaràs de quan complert és aquella obra, que bonica és aquella obra, de principi a fi. I a més, abans es feien les músiques, jo sempre he reivindicat que es feien d'una altra manera, es gravaven d'una altra manera, això és evident, es gravaven amb analògic, amb aparells com aquest, no? Quantes vegades has sentit dir que és que als anys 80 o als anys 70 només senties el primer acord i ja sabies qui era. Doncs això és una senyal d'identitat de com es feia la música en aquell moment, per exemple. I és l'època en la que jo he descobert la música, en la que jo era adolescent i en la que he descobert que m'agrada molt la música i tota la vida m'ha acompanyat la música. Llavors, per mi era molt important ja ara, d'alguna manera, que tinc la possibilitat de fer un projecte empresarial basat en una mica en l'experiència... Amb el disfrutar la música. Correcte. Tu tens una altra activitat professional que no té res a veure amb la música, però la música no l'has descobert darrerament, no? No, en absolut. Quan la vas conèixer? Quan va començar el teu... Això va començar de petitona, a casa, perquè els meus pares ja escoltaven molta música, tot i que el meu pare no tenia sentit de l'oïda, no el tenia en absolut, però li agradava molt la música. Llavors era molt divertit perquè quan tu veus una persona que no en sap de música, que no sap cantar, que no sap el ritme, però està constantment i la disfruta, doncs, te la transmet. Us va transmetre aquesta... Exacte, i amb la mare també. Llavors, jo, sense saber-ho, i ho he sabut més de gran, o ho he valorat, o ho he descobert més de gran, jo en aquella època els meus pares ja tenien equips de música molt bons a casa. Quins equips de música tenies? El nostre canal ens interessa. Doncs mira, el meu pare jo recordo ja de petitona tenir un Marantz com a amplificador, un equip, un Garrard, un tocadisc Garrard, me'n recordo que teníem uns auriculars Pioneer, això com a primera època, i teníem uns altaveus, uns Vieta Orfeo. No, aquests van venir més tard. Els Vieta Orfeo van venir quan a l'any 90, crec que va ser l'any 90, correcte, els meus pares van canviar aquests equips, que els van quedar al traster, són els equips que jo tinc ara muntats a casa. I llavors el meu pare va comprar un equip d'alta fidelitat Luxman. I llavors ja no recordo què més, com ho veu, ja no recordo els altaveus. Però és igual, a casa era, jo recordo, els dissabtes al matí era un festival de música a casa meva, i música clàssica a tota castanya. Recordo això. Recordo, a més, que el meu pare tenia molta obsessió en connectar la televisió amb els altaveus. Per tant, quan hi havia el dia primer d'any, sentíem el concert de cap d'any per tota la casa, vull dir. I sempre han tingut equips bons. Ara tenen a casa tot el sistema muntat Bang & Olufsen. A casa s'ha
s'ha viscut molt la música. I sense voler, doncs això ens ho han transmès. Jo ara, per exemple, tinc l'equip del meu pare, el que va comprar a l'any 68, que tinc inclús les factures de l'equip. Caram! Sí, les tinc. Molt bé. I, per tant, ara sala en el temps i estem en el present i a l'edat que tens, que ja no ets una joveneta, et decideixes lligar-te la manta al cap i començar aquesta nova iniciativa. Per què creus que ara això agradarà? Bueno, perquè hi ha una tendència, jo ho veig, hi ha una tendència sobretot del jovent em refereixo a la gent de 35, 40 anys, de 30 a 40 anys, hi ha com un retorn a voler parar. Però parar amb tot, o sigui, jo veig que hi ha iniciatives, per exemple, també de gent que para i llegeix, se sent a llegir. Jo crec que la gent està una mica cansada de córrer, de no dominar... Del frenesí diari. De no dominar el seu temps de lleure, saps? I jo penso que hi ha com una tendència de voler tornar una miqueta als orígens. És cert, de fet es venen més tocadiscos, que fa uns anys, molts més tocadiscos, les grans superfícies tenen tocadiscos de baixa gamma, però en tenen. Veus les botigues de discos que cada cop hi ha més gent, hi ha cua per comprar discos al Nadal, s'està convertint, per exemple, en un regal recurrent, no? Correcte. Que maco que és regalar un vinil, no? Correcte. En comptes de regalar una cosa que després llançaràs perquè s'ha quedat obsoleta, jo què sé, un reproductor MP3, qui no ha rebut un reproductor MP3? Jo tinc ple a casa que estan allà tirats. Obsolets, i en canvi sé que tens vinils de quan tu eres joveneta. Sí, aquest matí estava jo, justament, ha sigut molt curiós perquè m'ha picat la curiositat perquè he vist un TikTok, he vist m'ha fet la pregunta de quina era l'edició que tenia jo, si tenia la primera edició del Thriller. I m'ha donat 3 senyals de si jo tenia aquest. I m'he anat a buscar-lo. Ah, sí? I quina tens? Doncs tinc la primera. Ah, sí? Tinc la primera edició de l'any 82 espanyola, versió espanyola, no l'americana, però l'espanyola és la primera versió. Ho he estat buscant a través de Dislogs i tot, i sí, tinc la primera i es veu perquè ja va fer, el Michael Jackson va fer uns canvis a la portada i jo tinc les primeres, la primera portada, no la modificada, per tant tinc la primera edició. Però bueno, llavors això fa molta gràcia perquè, clar, fa molts... O sigui, jo farà un parell d'anys vaig decidir, o un any i pico, vaig decidir engegar aquest projecte o aquesta il·lusió i una de les primeres coses que vaig fer va ser anar al traster a veure què tenia. I la sorpresa que vaig tenir que tenia molts vinils d'aquella època, més d'un centenar, a part dels equips que els vaig restaurar i els vaig tornar a instal·lar, i una cosa va portar l'altra. Llavors vaig començar a veure que hi ha com una tendència. Jo amb la meva feina em relaciono amb gent més jove i ho veig. I a vegades quan he parlat i he preguntat si seria una iniciativa que agradaria, i tinc molta gent que està esperant d'engegar aquesta iniciativa perquè I en quin estat està ara el projecte? Doncs mira, el projecte està, d'alguna manera la idea està concebuda, estem buscant local per poder fer... Un local o múltiples locals? Múltiples locals, la idea és fer-ne a diversos llocs. De fet, la idea inicial és poder-lo escalar el model de negoci a diferents ciutats d'Espanya. És evident que començarem a Barcelona i a partir d'aquí Catalunya i a partir d'aquí veurem cap a on anem. Però realment el projecte jo crec que és un projecte que funcionarà i que serà bastant ràpid perquè, crec que amb els locals amb els quals hem tingut converses tots estan interessats. No obstant, trobar un local no deu de ser gens fàcil. No està sent gens fàcil. Perquè amb què us trobeu? D'acústica. És un tema d'acústica que costa molt. Costa molt. De vegades també no està... Els locals que anem, segons quina naturalesa de local és, tenen unes condicions o tenen unes premisses que a nosaltres no ens encaixen.
estem una miqueta i estem en converses. Llavors, els locals que estan molt preparats valen molts diners, i llavors llogar-los, i llavors el preu de l'entrada no surt. I d'altra banda, els locals que potser et cedeixen l'espai no són locals que puguin d'alguna manera ser acústicament preparats. Llavors estem en aquell moment de trobar l'equilibri. És cert que ja en tenim un parell que estan molt madur i està bastant enfilat, i volem de cara a l'últim trimestre de l'any engegar el projecte i fer-lo real ja. Sí. Em vas dir l'altre dia, mentre preparàvem una miqueta l'entrevista, que una de les parts més importants del vostre projecte serà crear una comunitat, no? Correcte. De fet, crec que el projecte s'ha de sostenir a través de la comunitat, perquè una de les coses que porta al parar i escoltar la música és justament estar en comunitat. Compartir, no? Compartir. Perquè sentir un disc a casa... No, o a casa, o en el metro. No, però un disc, el format d'un vinil a casa, això ho pots fer-ho... No toqui el micro, sisplau. Perdó, això ho pots fer-ho perfectament, no necessites a ningú. Però la gràcia d'aquesta experiència és connectar amb la gent. Perquè tu saps, per exemple, si jo et dic que hem d'anar, que escoltarem, no sé, per exemple, per posar un que és massiu i és molt conegut ara. Imagina't que jo et dic que el dissabte que ve ens reunim per escoltar el Lux de Rosalia. Qui en vindrà? Vindrà gent que li agrada molt la Rosalia. Per tant, de base ja estic reunint gent que té una sèrie d'interessos comuns. Per tant, en aquest tipus d'experiència, en aquest tipus de sessió, també el que vull és d'alguna manera que la gent connecti. I que la gent arribi a parlar i a estar connectada per alguna cosa que no és, o sigui, que és per la música. I després, doncs, ja es poden fer foros de parlar, no sé, del que s'esdevingui. Sí. O sigui, a vegades hi haurà una escolta senzilla i a vegades potser hi haurà activitats associades a l'escolta d'aquell disc, no? Correcte. Una miqueta el que porti la circumstància. I a l'espai que es trobi, no? Si, per exemple, és un restaurant que està adequadament o té una part de taules, no? O de copes, no? Poder escoltar i després crear una xarxa social per disfrutar del moment, no? De fet, la web, que ja està quasi preparada o quasi en marxa, tindrà un apartat de comunitat perquè la gent pugui d'alguna manera expressar, votar, demanar, perquè una miqueta la meva intenció no és decidir quins vinils s'escolten, sinó que sigui el propi públic, la pròpia gent que em digui no, és que volem escoltar aquest disc. Doncs vinga, anem a buscar-lo, m'entens? I jo tingui feina per anar a buscar aquest disc, que potser el tinc, potser no el tinc, entens el que vull dir? A mi el que m'agrada és això, el que pretinc és això, i la gràcia és aquesta, una miqueta de dir, no sé què em demanaran, i per mi també és un repte. Sí. Jo crec que... I fer-me, perdó, Josep Maria, i fer-me una miqueta veure les tendències que hi ha, què és el que li agrada a la gent, perquè a més també el que pretenim és en aquestes sessions explicar una miqueta el vinil, explicar de com es va gravar, i això a mi em permetrà d'alguna manera també anar ampliant coneixement, entrar en altres gèneres musicals que potser no domino tant, etc., que és el que també m'agrada. Jo crec, agafant una miqueta una cosa que has dit abans, de que escoltar un vinil a casa, més o menys tothom que ens segueix, tothom ho fa. I a més, escoltar un disco sencer també ho pots fer anant en metro. Però la gràcia és aturar-te i poder escoltar i poder girar-te amb la teva parella o amb uns amics i disfrutar en comunitat. Quan tu deies que hi ha una tendència global cap a aturar-nos, també ens aturem i també ens relacionem, perquè el món telemàtic ha anat cap a la distanciació. Sembla que ens estem parlant amb molta gent simultàniament, però en realitat la societat està més sola que mai. I més en grans ciutats com Barcelona o com ciutats semblants, que
tenim unes rutines diàries d'anar a treballar, parlem amb les 5 o 10 persones del treball, tornem a casa i sempre en bucle. Al cap de setmana potser sí que quedem amb els amics, però serà un sopar. Jo el que és la sessió pròpiament dita com a tal, o sigui, no la vull plantejar com un cinema que entres, pagues entrada, compres les crispetes, les sentes, veus la pel·lícula i quan surts dius uau, m'ha agradat o no, mira, no m'ha fet això, t'aixeques i te'n vas. Jo crec que, o sigui, el que jo pretinc o jo crec que el que s'ha de donar és que, diguéssim, és veritat que l'escolta del disc és el core, és la base, però després ha d'haver-hi un moment, un espai de dir, bueno, escolta, i tu què has sentit? I tu, perquè a més... I a tu per què t'agrada? Exacte, i a tu per què t'agrada? I a més una altra cosa molt important i molt interessant, i és ara que hi ha aquesta tendència de tornar als vinils de la gent jove que s'està comprant els equips de música, etc. Estan comprant uns equips que és una miqueta la porta d'entrada altre cop a aquest món, però no són equips d'alta fidelitat com els que tenia el meu pare, per exemple, a casa, com els deus que teniu tu o els que ens escolten ara mateix. Llavors, d'alguna manera, també tenen l'oportunitat de sentir una peça amb un equip que a casa no tenen, que llavors senten matisos i senten notes que potser a casa no senten, m'entens? Llavors, això també els obre una porta a introduir-se a l'alta fidelitat, perquè en realitat és això, és poder escoltar, o sigui, no és només escoltar música, sinó escoltar música amb les millors condicions o amb les condicions que pots permetre't també, perquè ja sabem que hi ha equips de 200 euros i n'hi ha equips de 200.000. Llavors, es tracta una miqueta d'introduir, perquè és una cultura de la música i del vinil que realment és bonic. Jo crec que també és molt interessant, dèiem, no? Ens aturem, ens connectem, ens socialitzem, ens reconeixem, parlem i aprenem. El fet d'escoltar un disco, si agafem un disco qualsevol, i jo imagina que vinc a Sound Deluxe amb els meus fills que tenen 20 anys i els hi poso, no sé, rock sinfònic, que després si vols parlem dels gèneres, però bueno, poso rock sinfònic. Probablement els meus fills es quedin en plan, bueno, a veure, tampoc hi ha per tant, no? En plan, diran, no acabo de connectar. Per què? Doncs perquè no tenen el context. Correcte. Llavors, si potser el rock sinfònic és un exemple una miqueta extrem, però agafant un disco que va ser molt reconegut en aquell moment perquè va ser contextualment molt important, que algú t'expliqui aquest context abans d'escoltar el disco fa que tothom pugui gaudir millor del disco. Fa que puguis entrar. Per exemple, si tu, i a més és molt fàcil de connectar això, o si pots transportar la gent a discos molt icònics, perquè a més la indústria, per exemple, del cinema ens està apropant constantment amb aquests biopics que fan. Ara em ve al cap, quan parlaves això, m'ha vingut al cap a Bohemian Rhapsody, per exemple, qui no el té al cap, ara hi ha Freddie Mercury i Queen, i la pel·lícula. Doncs, si es poses el disc d'Una nit a l'òpera, que és meravellós, escoltaràs la peça i et quedaràs meravellat. Llavors, si tot això t'ho expliquen, a més tens el context que has vist la pel·lícula. A més, resulta que aquesta peça és la que escoltava el teu pare quan anàveu al cap de setmana, anàveu al càmping i t'ho posava en el cotxe. I tot això crea és un retorn a la infància, és un retorn, realment és emoció. És que no hi ha més, és emocionar-se. Llavors, et torno o reivindico una mica el que al principi de la conversa. A mi la música em porta. Jo faig la meva vida, el meu dia a dia la condiciona la música, perquè jo escolto música des que m'aixeco fins que me'n vaig a dormir. Només escolto música. Al matí escolto el Basté, una mica. Però la resta és música, tot és música. Llavors, tot va en funció de la música. I una pregunta, perdona que t'he interromput. Parlant de gèneres, no solament, perquè abans has dit Rosalia, la Rosalia és molt actual i també hem parlat de rock sinfònic.
s'escoltarà música actual o solament són grandes clàssicos? No, mira, realment no et sé contestar la pregunta. Vull que sigui la gent que ho decideixi. És evident que inicialment crearem una tendència, en el sentit que intentarem fer, molt probablement agafarem els discos més icònics de les dècades dels 70, 80, 90, perquè és el que la gent també a priori vol escoltar. Correcte, i el públic a la qual crec que està dirigit inicialment a aquest tipus d'experiència, que és aquests de 30-40 anys, és els que els seus pares sentien tot això i tots aquests discos per ells són plenament reconeixibles, però està obert a tot. Jo el que voldria fer d'alguna manera és confeccionar un calendari, sí, del que la gent vol sentir, però també una miqueta que anés una miqueta de la mà de l'agenda cultural de Barcelona. També. O sigui, per posar-te un exemple, si aquí ara al Primavera Sound ha de venir la Bad Gyal, doncs posarem Bad Gyal. Saps? Si ha de venir al setembre o l'octubre ve la Shakira, doncs posarem Shakira. I si a l'octubre havia de venir el Bruno Mars, doncs Bruno Mars. Ostres, doncs que interessant. Jo ofereixo els meus canals, tant el canal català d'alta fidelitat com el canal castellà i Ficafé, per ajudar-te a divulgar aquesta iniciativa, que és una iniciativa cultural de reivindicació, del gaudir la música amb qualitat, amb focus, amb tranquil·litat, amb comunitat i amb coneixement. Són tres potes que crec que són molt importants, que costen de trobar en una mateixa iniciativa, i que tant de bo tinguis molt èxit. Moltes gràcies. Tot el suport dels canals, meus inclús, vindré i vindrem amics i vindrem companys i familiars. Moltes gràcies. I molta sort, vale? Moltes gràcies.